Ficarem uns papers, vale? Del suplement. Al terra, vale? Cotxe? Bueno, vaig a fer la parada. Nacho! L'estem sabotejant! L'estem sabotejant! He portat una clau! Nacho! He portat una clau fixa! Veig que et pareix del carinyo, eh? Sí, que tanca ja una porta. La vam rotar allà abans. Ja t'hi havia rotat. I molts de bici! Com estàs? Què tal? Molt bé. Escolta, passa de què? Competència sana. Ximple dels collons. Competència sana, tu. Què, tot bé? A mi bici! Competència, però sempre amics. Bé, bon dia a tothom. Tornem aquí a engegar aquesta nova temporada 2011. Ja som 25 de Claramunt. Mateixa data, tot el mateix, però al poble de Claramunt. Ja que l'alcalde de Cunit no ha complert. I ni compleix, no sé si complirà o no complirà. Però de moment no ha complert i no vull pas tornar doncs, a fer una gran moguda amb un personatge així. Doncs respecte a tot, però ja dic, queda... cap allà. Vale? El trial d'avui és un pont de 6 zones dobles, que són 12. Sabeu doncs que aquí hi ha un pas, els cotxes baixen les zones de baix, les zones de baix. Vale? El trial començarem a les 10 i 10, encara que avui hi ha 5 minuts, i hi ha unes estades que són de 16 punts. 16 punts de persona en el fet. És pròxima prova és el 17 d'abril a Montrodon. En principi s'havia dit el 13, però es confirma que és el dia 17, eh? Que ja és el dia 12. I a partir d'aquí em sembla que res més. Un comentari, alguna cosa o alguna cosa? El que passa que no sé si és de totes les proves més una, assistida, o sense assistida. Això ja no me'n recordo exactament com va. Eh? Pitjor, si no t'has presentat, és... Mira de prop fins a dalt, eh?
Passa cap allà. Intentar sortir.